i ha quedat clar que una majoria molt important, jo diria una majoria gairebé absoluta dels catalans, un 70% no estem en un procés de ruptura, sinó que el que volem és que es respecti l'estat de dret. Això és que en el cas hipotètic que el Tribunal Constitucional dicti una sentència que impedeixi que es celebri un referèndum aquí a Catalunya, com sembla ser que tothom està d'acord que no és possible, que el senyor Mas té que parar aquest procés i respectar les decisions dels tribunals. Per tant, el que convé és que el senyor Mas, dies abans de la diada, prengui consciència que això és així i que actuï en conseqüència. El que no té sentit és que el president de la Generalitat de Catalunya porti a l'abisme els catalans, perquè, a fi de comptes, ell és el que condueix la política a Catalunya i que un centímetre abans de caure pel precipici pari aquest procés. El propi Mas ho ha reconegut aquests dies, ha reconegut que si la independència no té un reconeixement internacional no servirà de res. Per tant, si el propi Artur Mas reconeix que aquest procés no ens porta enlloc, crec que el raonable i el democràtic és exigir-li que aturi aquest procés i que reconegui que efectivament aquest referèndum no es podrà celebrar perquè és il·legal per un cantó i perquè democràticament és il·lícit. És a dir,